Buenos días a todos. En primer lugar, yo quisiera dar las gracias a Ximo Puig, presidente de la Generalitat, molt honorable presidente de la Generalitat. Quiero darle las gracias por venir a esta casa, que es la suya, y le quiero dar la bienvenida, primero, en nombre de las distintas instituciones que en este momento acogemos el Palacio de Pineda, la ABAP, el IBAP y sobre todo la Universidad Internacional Menéndez y Pelayo. Como Universidad Internacional Menéndez y Pelayo, este lugar es un espacio muy amable desde su fundación. Recordemos, y todos tenemos en la memoria, a Ernest Lluch, asesinado por ETA, y por lo tanto quisiera traerlo presente en este momento porque él ha estado muchas veces aquí. La historia de la UIM está vinculada a todo lo que significa Ernest Lluch y lo que podríamos llamar esa visión internacional universitaria importante. Quiero darle las gracias y también la bienvenida a su casa. Es decir, a mí me gustaría que el IBAG y que los jóvenes de la Comunidad Valenciana supieran que esta es su casa, que este es un espacio para ellos. Y quiero transmitirles también, por si alguien no lo conoce, la Universidad Internacional Menéndez y Pelayo, en realidad no tenemos profesores, no tenemos alumnos y somos lo que decimos una universidad de universidades. Entonces estamos al servicio de la comunidad universitaria, universidades públicas y privadas, universidades de Alicante, Castellón y de Valencia. Es decir, quisiéramos, para nosotros es un honor que este plan de recuperación del talento y atracción del talento, de que los universitarios y los investigadores que están fuera puedan venir, es decir, que se haya elegido esta casa, para nosotros es muy significativo, primero por la dimensión internacional de la universidad, en segundo lugar porque es una universidad que no entiende de departamentos. Es decir, a veces decimos en la vida universitaria que la universidad tiene departamentos, pero la sociedad tiene problemas. Entonces, nuestra universidad, y yo creo que el objetivo del plan y del acto este es responder a los desafíos que en este momento tienen muchos jóvenes que están fuera para que puedan venir y, por lo tanto, bienvenido a la casa, le doy las gracias porque hayan elegido este espacio y al equipo le invito a que entiendan la casa como suya y que sepan que estos recursos públicos están a su disposición. Para mí es muy importante, como profesor de filosofía, el también recordar que ciencias de datos producen hombres de datos y un programa que busca atraer el talento no solo busca datos, sino busca dotes. Entonces, nos interesa que la comunidad valenciana se enriquezca con las dotes de toda esta gente que se ha ido formando, que ha estado fuera por situaciones de crisis y, por lo tanto, recuperarlos para tener e incrementar el nivel de talento. Muchas gracias, molt honorable, y bienvenidos a todos a esta casa. Gracias. Bé, molt bon dia a tots, benvingudes i benvinguts a este acte que opina Ximo Puig. Jo soc Paula Pallarès, soc la vicepresidenta del Consell de la Joventut de la Comunitat Valenciana, però avui en este acte faré de moderadora i en primer lloc donar-vos les gràcies per vindre al que opina Jove sobre les polítiques de tornada de les joves migrades. Vull donar en primer lloc la benvinguda i les gràcies al molt honorable senyor president Ximo Puig de la Generalitat Valenciana, que ens ha fet el favor de fer-nos un buit en la seva agenda i compartir amb nosaltres aquest acte. I també a Nacho Moyà, president del Consell de la Joventut de la Comunitat Valenciana, per organitzar aquest acte amb tots nosaltres. Per últim, també agrair a Agustín Domingo, director de la Universitat Internacional Menéndez Pelayo, que avui ens acull i ens ha fet el favor de col·laborar cedint aquest espai. Igualment, aprofite per a dir-vos que qualsevol persona que vulgui fer una pregunta teniu en les taules unes targetes en les quals podeu reomplir les preguntes i abans del torn de paraula les replegarem. Només és per a organitzar el torn de paraula i que no hi hagi repeticions. Abans de començar en aquest acte, volia fer una xicoteta explicació de lo que és el Consell de la Joventut de la Comunitat Valenciana per a aquelles persones o mitjans de comunicació que encara no es coneguen. El Consell de la Joventut de la Comunitat Valenciana és una plataforma que aglutina i representa els interessos de la joventut associada valenciana. També s'encarrega de defensar els drets i els interessos de la joventut valenciana davant de l'administració i sensibilitzar a la societat sobre la situació de la joventut. En aquest sentit, hem organitzat aquest esdeveniment, que és el primer d'una sèrie que farem amb altres responsables polítics i amb els quals volem conscienciar de l'opinió pública i política de la situació que viu el jovent valencià. Hem començat per la joventut migrada perquè des del 2015 és un tema que ens preocupa molt al Consell de la Joventut i venim reivindicant una problemàtica dels joves que se'n van haver d'anar a altres països davant de la impossibilitat de trobar a la seva terra una oportunitat de vida. Amb l'informe Joventut Necessària, que ja es manifestava
que hi havia 22.000 joves valencians que se n'havien anat a l'estranger i les conseqüències que això tenia sobre el nostre desenvolupament. A més, fa molt poc, el ple del Consell també ha aprovat un pla al voltant d'aquesta problemàtica i es semblava oportú donar-lo a conèixer. Però abans de començar vull donar-li la paraula a Nacho per a preguntar-li per què ens preocupa al Consell de la Joventut aquest fenomen de joventut migrada i què ens ha motivat a organitzar aquest acte. Correcte. Primerament, moltes gràcies, Paula, per estar així compartint aquest espai. I la veritat és que per a nosaltres, per al Consell de la Joventut de la Comunitat Valenciana, dir que hi ha un fenomen de la joventut que s'ha conegut amb molts noms en els últims anys. És de veres que li hem denominat mobilitat exterior, altra gent li ha denominat esperit aventurer, altra gent migració forçada o exili juvenil. Totes aquestes referències constaten el fet que més de 22.000 persones joves valencianes han hagut de marxar a l'estranger davant la manca d'oportunitats de poder tindre un projecte de vida al nostre país. Una terra que les ha format, que ha invertit en elles, sense ser capaç d'oferir-les un espai, una via de desenvolupament per poder construir, com Ades havia dit, el seu projecte de vida. Clar, una de les coses més importants de la migració forçada és l'impacte social i econòmic que es produeix a la pròpia societat, i és que es perd un capital humà molt gran dins del nostre territori. Clar, aquesta pèrdua no solament és de persones, sinó d'inversió feta. Inversió feta perquè s'ha invertit en educació, s'ha invertit en preparació i perdem aquestes persones que deixaran de contribuir al desenvolupament del nostre país i que, a més, contribuiran al sistema de benestar social. A més, dir que el fet que aquesta migració, aquesta gent jove migre, fa que la població cada vegada s'envellisca més. Sabem com és en aquests moments la piràmide poblacional de la nostra societat i creiem que polítiques per afavorir que els joves puguen estar així i puguen desenvolupar el seu projecte de vida són possibles i necessàries. Dir una dada prou important que també hem repetit en nombroses vegades i és que segons l'estudi de joventut necessària del Consell de la Joventut d'Espanya, la pèrdua de la inversió que s'ha fet amb la gent que se n'ha hagut d'anar, la pèrdua és quantificativa, és a dir, 8.275 milions d'euros en 10 anys. 8.275 milions d'euros en 10 anys que ens costarà a tots els valencians i valencianes per no posar-li un fi, és a dir, no acabar amb aquesta migració forçada. Això representaria un 4% del PIB en 10 anys d'ací del País Valencià. Aleshores, creiem que és un tema que ha d'estar damunt la taula i per això hem fet aquest acte. Aquest exili juvenil és conseqüència d'una situació sobretot de precarietat, ja que dificulta l'emancipació jove, és a dir, en aquests moments sabem com estem els joves, no es podem emancipar. A més, dir-vos dades molt importants en aquests moments és que un 30,8% de les persones joves estem a l'atur. A més, la taxa de pobresa juvenil és d'un 44%, per tant, és molt elevada. Un terç de les persones joves ocupades està en el llindar de la pobresa, és a dir, tens feina però no pots eixir de la misèria. La taxa de temporalitat de la gent que està trobant feina és d'un 92,4%. La taxa de temporalitat. Imagineu-vos això per als joves el que significa. És a dir, no tens una estabilitat que t'ajude a emprendre o t'ajude a tirar endavant. Es quedem en un 26,6% de jornades parcials de la gent que està treballant. Clar, a més, només 1 de cada 10 joves es poden emancipar. La taxa d'emancipació, que això és molt greu, la taxa d'emancipació ha baixat per primera vegada en 20 anys, en 12 anys, perdó, ha baixat del 20%. Què vol dir això? Que fins ara es podien emancipar 2 de cada 10, però és que ara 1 de cada 10.
ha baixat. És a dir, el fet de ja no només la crisi, sinó l'última dècada o els últims 20 anys de polítiques han fet que els joves ens precaritzem cada vegada més. Clar, què ens queda? Què ens queda en aquest panorama que vos ha transmès? Ens queda l'últim recurs, que l'últim recurs és marxar. Marxar, deixar la teua terra, deixar les teves arrels, per a intentar poder construir-te el teu projecte de vida. Per això li diguem migració forçada, perquè realment quan una persona decidís anar-se'n, sobretot a nivell econòmic i a nivell laboral i a nivell de dignitat humana, és perquè ho necessita. I per tant, creguem que aquest concepte de migració forçada és la gent que ha hagut de marxar forçadament per la situació en la que es troba el país, però no perquè ells volen. Aleshores, si seguim sense pal·liar la situació de la joventut, ens estem tirant pedres al nostre propi teulat. Estem dits a pensar que les persones joves hem de formar-se, hem d'aconseguir aquest reconeixement laboral, que tenim tot el temps del món per davant perquè som joves, perquè sempre diuen que els joves és una etapa i ja passarà, però el temps passa i ningú fa res i estem cansats de dir que els joves som el futur, però som el present, necessitem polítiques ja, necessitem que la cosa canvie, no? Clar, se'ns deixa d'atendre, no es millora la situació i clar, fa que el problema és que els joves tinguin menys oportunitats. És un problema molt gros perquè, a més, contribuïm menys al sistema públic del benestar, contribuïm menys per a les escoles, contribuïm menys per a sanitat, contribuïm menys per a seguretat social, contribuïm menys per a les pensions. Clar, mantenir-nos en precari, finalment, posa en perill tot l'amalgama del sistema de pensions. Ja no dels nostres pares i mares, sinó que també, no vull imaginar-me les pensions nostres. Per la qual cosa, per acabar en aquesta pregunta, cal fer polítiques de joventut que trenquen aquesta espiral de precarietat que no solament ens precaritza a nosaltres, sinó que precaritza la societat en general i que condiciona, sobretot, el desenvolupament futur. Bé, moltes gràcies, Nacho, per explicar-nos les dades i les conseqüències que té la migració forçada per a la nostra societat. I ara és el moment que el president Ximo Puig ens doni l'opinió que li mereixen les experiències com la de Marta, que serà una jove que vindrà en uns minuts a explicar-nos per què se'n va haver d'anar fora. Entonces, que ens contes tu també un poc la visió que tens d'aixòs joves que no tenen altre remei que anar-se. Començo jo? Sí. Bueno, molt bon dia i moltes gràcies per haver-me convidat. Dies que estàveu agraïts, estic jo agraït de tindre aquesta oportunitat de poder avui xerrar amb vosaltres, donar-vos les meves opinions i al mateix temps escoltar les vostres opinions que ben segur van enriquir-me i van ajudar-me a la presa de decisions. Mireu, per a nosaltres, des del primer moment, efectivament, compartim absolutament la diagnosi que s'ha fet per part del president del Consell. És una situació que no només és injusta per als joves, sinó que és absolutament ineficient per al país. I, efectivament, és una situació que descohesiona la societat, que fragmenta, que fractura la societat i que, al mateix temps, econòmicament, és el pitjor dels negocis possible. Perquè com anem a entendre que podem desenvolupar una societat cap a la societat del coneixement si estem exiliant el coneixement? Des del primer moment, des de fa 2 anys, ara que vam accedir al govern, hem intentat fer polítiques per a canviar aquesta situació. Ara bé, tot i sent conscients que tenim un marc que és el que és i una situació que és la que és. Nosaltres sabeu que tenim una situació que ve derivada de 44.000 milions d'euros de deute. La segona conselleria és el servei del deute. Primer sanitat 6.000 milions, després cada 5.000 milions tenim que pagar cada any pel deute i estem molt limitats, també pel nostre infrafinançament. Vull dir, no he vingut així a plorar, però vos dic el marc general en el que ens movem, perquè a nosaltres agradaria fer moltes més coses dels que fem. Hem elaborat un pla que és el Pla Gent, la generació talent,
per tal de, precisament, intentar que se facin passarel·les per a que puguen tornar joves que se n'han anat fora, que se n'han tingut en aquesta migració forçosa a anar-se'n fora. Per tant, perquè necessitem que tornen, perquè és de justícia, perquè necessitem que tornen. Perquè, mireu, el problema general és que hem de canviar l'economia d'aquest país, el model econòmic d'aquest país. Aquest model econòmic va cometre una gran errada que va ser situar tots els ous a la cistella de la indústria immobiliària, per dir-ho d'alguna manera. I nosaltres hem de passar de l'economia de l'especulació a l'economia de la innovació. I això és aquest trànsit l'hem de fer en el millor capital humà que tenim. I això, evidentment, no es pot fer d'un dia a l'altre, però aquesta transformació del model econòmic és absolutament necessària. Nosaltres, ara, en aquests 2 anys, sí que s'han començat a produir noves mirades. Durant les 2 dècades anteriors havia hagut una rebaixa substancial del que era el PIB industrial nostre, que va baixar quasi al 13 o 14%. Ara hem tornat ja al 20% del PIB industrial. És fonamental tindre una economia diversificada en la que, evidentment, té un pes molt important en el sector turístic i va tindre'l. I el que passa és que no tenim que deixar tampoc el sector turístic s'allunye de l'espai de la innovació, perquè també té que anar l'espai de la innovació allí. Però, en definitiva, tenim que tindre una activitat econòmica que estigui el més diversificada possible, perquè això és el que ens dona més garanties. I que aquesta transició a la societat del coneixement abarque a tots els sectors madurs de la nostra economia, a les indústries, però també al turisme, també als serveis, perquè això és un element fonamental. I ahir l'espai del coneixement del que ha sigut el talent que s'ha produït en les nostres universitats és fonamental. Per això hem de recuperar-lo i per això hem fet aquests plans per a recuperar. Però també al mateix temps no es tracta només de que la gent que se n'ha anat torni, sinó sobretot també de que no se'n vagin més. Perquè si no també, en principi, el programa l'estem enfocant molt per a donar oportunitats a persones que se n'havien anat, però el vam reequilibrar en el sentit que no només que tornen, sinó que no se'n vagin. I aleshores, que no se'n vagin forçosament, perquè efectivament nosaltres volem que hi hagi intercanvi, que hi hagi capacitació, que hi hagi pressupost, treball d'investigació també fora, perquè no volem una societat autàrquica, nosaltres som una societat absolutament oberta. Ara bé, no migracions forçoses i sí un temps de preparació per a tornar amb més experiència i més capacitat de fer coses al nostre país. I en aquest entorn és el que hem fet el Pla Gent, que està molt derivat també per a la recuperació dels investigadors, per a generar molts més investigadors en unes condicions diferents, i després altres qüestions que tenen que veure ja més enllà de lo que és el Pla Gent, que és tot el que és la reconstrucció de la Generalitat. Mireu, en l'administració general de la Generalitat, de 17.000 persones, sols n'hi ha 50 que tenen menys de 30 anys. I això és un drama per a la nostra administració general. Perquè, clar, és evident que necessita una administració com la de la Generalitat, necessita gent formada, jove, i gent que estigui clarament posicionada en el que és també el moment actual, el nou horitzó. Tot això, per tant, per a nosaltres és un element clau, per això s'han començat a treure ofertes públiques. En el camp de l'educació, en els darrers anys s'havien perdut 5.000 llocs de treball, 5.000 professors menys. En aquests 2 anys hem augmentat ja 3.000 professors més. En sanitat, que hi ha una precarització del 40%, se van a treure posicions en els propers anys per més de 3.500 persones. El que es tracta és també que el propi sector públic doni compte d'esta necessària revigorització. Tenim en compte, parlant del sector públic, que la Comunitat Valenciana és la darrera comunitat d'Espanya en empleats públics per habitant. I això, finalment, també repercuteix molt negativament en el que és els propis serveis públics. I després, el que és fonamental és, com vos dia, la part de passarel·la a la transformació del model productiu, i ahir és on hem de donar la màxima possibilitat de treball a tots els joves, a través d'ocupacions que, a més, soles les van a poder fer els joves, i joves formats. I també hem fet un pla de xoc ara, un pla de xoc a través de la garantia juvenil
que era un pla que estava absolutament aturat i que són fons europeus, fonamentalment, compartits en fons de la Generalitat, però a partir d'aquest estiu hi haurà 5.000 joves al País Valencià que estaran treballant. Tindran la primera experiència de treball, tant qualificats com no qualificats. I això ho continuem fent en els propers anys. I intentarem, a més, obrir altres espais d'oportunitat. Però també ho hem de fer escoltant i intentant fer una interacció entre el sector públic i el sector privat, que és bàsic, per tal que les bones dades de l'economia, que sí existeixen, tots els indicadors socials i econòmics en els darrers 2 anys han millorat, però és evident que no han millorat el suficient i no han arribat, sobretot als salaris, que és el que planteja és que avui, no sé si heu vist una notícia, que és la contradicció del moment que vivim. Ahir, el 31 de juliol, va ser el dia que més contractes es van destruir de tota la història. Al mateix temps que ara tenim unes dades d'atur millors. Què significa això? Que la precarització de la contractació és absoluta. O sigui que hi ha centenars de mils de contractes, però que a la fi són d'una precarietat terrible. Per això és el que cal vèncer i nosaltres, des de l'àmbit que tenim i de la responsabilitat que tenim, és el que volem fer. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, president. Ara és el torn de Marta Borredà, que és una jove d'Ontinyent que va estudiar traducció i interpretació d'anglès i alemany i que en 2012 se va veure obligada a anar-se'n a Alemanya per a tenir una oportunitat de desenvolupar-se professionalment. M'agradaria, Marta, que comentares per què vas decidir anar-te'n, com es pren aquesta decisió tan difícil de tindre que deixar a la teva família, als teus amics i partir a un altre país desconegut sense conèixer apenes res de la ciutat on te'n vas. I també una vegada que arribes allí a Múnich, quines són les dificultats que te vas trobar i quin és el tipus de treball que vas trobar allí. Sí. Hola, bon dia a tots. Com ha dit la companya, soc Marta Borredà i he viscut els últims 5 anys a Alemanya, a Múnich. Jo vaig estudiar traducció i interpretació d'anglès i alemany i vaig finalitzar els estudis en l'any 2011, llavors jo soc docent i l'oferta de feina pública era quasi inexistent, jo era conscient que no hi havia oposicions, de fet, del 2012 al 2016 o 2015 va haver un paró prou important, l'oferta era prou, reduïda, i vaig pensar que era un bon moment, el moment ideal per a deixar a l'estranger i perfeccionar els idiomes, etc. Per supost, quan vaig arribar a Alemanya, tot i que jo sabia una mica l'idioma, això no va ser una barrera molt gran per a mi, vaig haver de fer feines que no tenien res a veure amb la meva qualificació, vaig treballar com a au pair cuidant nens, després vaig estar un any a una tenda de roba, i per a poder desenvolupar la meva tasca docent vaig haver de convalidar els meus estudis, perquè tot i que es diu que Bolònia és l'intent d'aproximar la formació a nivell europeu, no és el cas, i en molts casos no reconeix el que s'ha estudiat i vaig haver d'estudiar de nou a la universitat mentre feia feina, tot i que jo ja havia finalitzat els meus estudis i era capaç d'exercir com a professora en aquest cas. La decisió la vaig prendre, com t'he dit, perquè no hi havia molta feina en el moment i quan vaig arribar allí les dificultats, per supost, l'idioma, que en el meu cas no va ser una barrera tan gran. Jo tenia un nivell d'alemany que em permetia comunicar-me i, esto ja és més fàcil, no? O sigui, un avantatge respecte a la resta. Però sobretot com a persona jove, jo tenia en aquest moment 22 anys, és el teu primer contacte amb el món laboral i l'administració i la burocràcia, és una cosa que el sobrepassa, perquè si ja és difícil aquí, allí és el doble, i estàs tu sola, és tot molt més complicat, no tens la família, no tens els amics, cada país funciona d'una forma diferent i estàs tu sola ante el peligro, no?
Bueno, aquestes són les coses més difícils, per supost, no sé, la cultura, també el xoc cultural que hi ha, no? És molt gran, tot i que som europeus, són fins les coses més insignificants, més petites, et sorprenen i hi ha molts cops que no saps com actuar i com és la millor forma. Esto també t'aprèn molt a desenvolupar-te com a persona i agarres, no sé, moltes tables, diguem, en l'aproximació a la gent, no? I observes i una mica vas desenvolupant-te. I aquestes van ser les dificultats més grans, no? Diria, la llengua, la cultura i sobretot l'administració i la burocràcia, que esto en un país com Alemanya, que jo pense que és un país molt difícil per a viure, no? On tot està molt reglamentat, tot medit al mil·límetre, necessites ajuda, no? I moltes ocasions el trobes una mica sola, no? I, bueno. El que fa a la tornada, no? Després de 5 anys allí, que ja pràcticament tindries allí la teva vida feta, què és el que va fer que tornares a Espanya, no? Sí. Bueno, en primer lloc, a mi m'agrada molt la meva terra i jo ja era una decisió que tenia presa des de feia temps. El que passa és que, bueno, tens una bona feina, les condicions laborals allí són francament millors, hi ha molta protecció del treballador, no poden fer-te fora d'un dia per a altre, no? Entre altres coses, les condicions són millors i vas aplaçant aquesta decisió, però és una que sempre tens ahí al cap, no? I va arribar un punt en què vas dir ja no puc més i vaig decidir tornar. Clar, i no va ser fàcil perquè sí que és cert que tens la teua vida, com tu bé has dit, tens amics, també estàs una mica allunyada de tot el que ha passat així, no? Perquè tot i que avui en dia és molt fàcil tenir contacte via WhatsApp o el que sigui, és cert que el perds moltes coses, no? El dia a dia, amb la teua família, amb els teus amics i molts cops no saps d'on ets. Vens aquí de vacances i dius estic entre dos terres. Realment és una mica un sentiment que has de fer un gran esforç per a no perdre el contacte, perquè no vens tots els mesos, ves quan vens i quan pots. Els teus amics tenen la seva família, la teua família també. Llavors, no sé, et sents una mica... I la decisió va ser, en definitiva, que jo tenia clar que volia viure així, no? Hi ha gent que prioritza més la feina, per a mi la feina és per supost important, però jo ja havia treballat a molts llocs, a llocs que m'han donat un bon currículum, que m'han possibilitat trobar feina així, i jo pensava que ja tenia l'experiència, i vaig confiar una mica en la sort. Vaig dir, bueno, jo ja he estat 5 anys fora, he tingut bones feines, pense que ara estic en posició de tornar. I així va ser. I l'experiència a l'hora de tornar així a la Comunitat Valenciana, com l'ha passat a molts joves, havies perdut la seguretat social? No, a mi això no m'ha passat. He escoltat de companys, amics, coneguts, però jo sempre que anava al centre de salut et feien un certificat. Sí que m'han ficat problemes, això és cert, però sempre m'han atès, no? Et donen com el CIP, te el van fent provisional, sempre anàvem dels meus pares, no? Amb la seva adreça, el seu metge, etc. I la veritat és que sí que m'han atès, però era com sempre de forma provisional, no? Cada 3 mesos has d'anar a renovar o no és el carnet del CIP físic que vosaltres teniu, no? O que ara tinc, sinó una cosa provisional, diguem. I l'experiència d'alguns joves que estigueren en Múnich com tu i que se n'hagueren anat per investigar i ara encara estiguen allí i encara no hagin pogut tornar a la seva terra? Sí, clar, jo no soc investigadora, però sí que és cert que, per exemple, en el cas d'una amiga que també és de València, ella és química i treballava a un laboratori de la universitat i, per exemple, no sé exactament en concret el que fa, però quan troben alguna cosa, alguna investigació que estan fent i la universitat considera que és productiu, que pot anar avant, compra la patent i la universitat mateixa es queda aquesta investigació que estan portant a terme. Llavors els ofereix la possibilitat de seguir de fer el doctorat, remunerat, etc. I sí que s'aposta per això, sí que s'aposta. No sé, jo, clar, que en el món investigador no estic molt clavada perquè el meu és una mica diferent, no? Però pel que sé, pel que escolte de la gent que està allà amb la que he tingut contacte com a investigadora, si no pots fer res, no? Perquè si no tens subvencions, les condicions són les que són, no hi ha forma de desenvolupar-se. I això és una mica frustrant, per supost. Bé, doncs moltes gràcies, Marta, per vindre així a exposar-nos la teva experiència, perquè sabem que, a més, has fet un gran esforç per estar amb nosaltres i poder il·lustrar els milers de casos de joves, de persones com tu, que han viscut en aquest any.
Davant d'aquesta situació de crisi econòmica que ha fet que molts joves se n'hagin d'anar fora del seu país per trobar una oportunitat, ens agradaria saber què és el que està fent la Generalitat Valenciana en mesures concretes per a que aquests joves tornen. Bé, sobretot ja us he comentat que està el Pla Gent, que ara, abans de final d'any, serà la primera convocatòria per tal que persones que estan fora puguen tornar. I persones que estan així puguen també continuar la seva tasca investigadora, perquè realment el que ha passat ha sigut que hi ha hagut un esfonsament de tot el que ha sigut els pressupostos d'innovació, de desenvolupament i de recerca. I això és el que cal. Crec que algo no va bé. Hola? Sí. Bé, doncs això, no? En concret està el Pla Gent, que se van a fer convocatòries públiques per tal de poder accedir les distintes persones a espais d'investigació. Per una altra banda, també el Pla el que pretén és, d'alguna manera, atraure talent internacional, perquè efectivament el que hem d'intentar és situar la nostra terra, el nostre país, en una de les comunitats més avançades tecnològicament i des del punt de vista de l'aterratge en la societat del coneixement, i per això cal atraure tot tipus de talent. I després el que intentem és generar una situació econòmica per tal que la gent que se n'ha tingut que anar a la migració forçosa pugui tornar, perquè és veritat que hi ha molta gent que se n'ha anat i ha tingut treballs més o menys de la seva especialitat. El problema greu és tots aquells que, com Marta, se n'han anat i han tingut que fer altre tipus de treball, a més. I això, sobretot, és un subempleo que és bastant lamentable, perquè realment això sí que és una pèrdua, és aquesta pèrdua dels 8.000 milions dels que estem parlant, és una pèrdua de recursos de país i sobretot és un problema d'injustícia i és un frau a aquells que se'ls va dir que si feien les coses bé tindrien una eixida i ara no la tenen. Per tant, jo crec que, a més, tot aquest procés té que ser un procés de recuperació general, social i econòmica del país. I per això, en la mesura que ara, per exemple, tinguem més PIB industrial, en la mesura que hi hagi empreses que tornen a confiar en aquest país, com per exemple ThyssenKrupp, una empresa alemana de Duisburg, que ha tornat, tot això genera moltes més possibilitats per a tots, que en aquests moments tot el parc empresarial al voltant de Ford augmenta, dona possibilitats a enginyers i a treballadors. Hem de millorar molt la formació professional, hem d'encertar en la formació professional dual, perquè no podem fer-ho mimetitzant-lo d'Alemanya, perquè tenen un teixit empresarial diferent, però sí que és veritat que hi ha que fer una formació professional que estigui vinculada a l'empresa. I això ara s'obrirà un camí en el que us convida a participar, que és la nova llei d'educació, la llei d'educació valenciana, que volem fer concertadament i que volem que siga també aquest reflexe de lo que ha de ser l'horitzó de futur de l'ensenyament. Gràcies, president. Ara m'agradaria conèixer, Nacho, quin és el treball que s'ha fet des del Consell de la Joventut de la Comunitat Valenciana davant d'aquest problema i com s'ha treballat des del CJCV per a la construcció d'aquestes polítiques. Perfecte. Des del Consell de la Joventut, el primer que apostem és per un enfocament integral, és a dir, el primer que s'ha de fer és acabar amb la sagnia de persones joves que han de marxar de manera forçada a altre país. Per això, nosaltres hem participat de la campanya Joves amb Trajectes, que és una campanya de la xarxa de Consells Locals de la Joventut, de la Fundació Triangle Jove, i que es diu Joves amb Trajecte. Clar, per què aquesta campanya? Perquè nosaltres el que volíem era visibilitzar quin ha sigut el problema i que aquest problema
no ha tingut cap solució i, per tant, ha fet que es cronifique, que continuï en el temps i que no siga 2, 3, 4, 5 anys, sinó inclús una dècada ja de gent que es troba exiliada. Clar, aquesta campanya el que hem buscat realment era saber en quines condicions ha hagut de marxar i, sobretot, el per què ha hagut de marxar, és a dir, per culpa de la manca de polítiques que ha hagut al país d'origen, que ha fet que no puguem tindre un desenvolupament del nostre projecte de vida i hagin de marxar fora. Nosaltres, des del Consell de la Joventut, gràcies a aquesta campanya, hem pogut treballar amb diferents entitats membres del Consell, amb també els consells locals de la joventut d'arreu del nostre país, i algunes de les propostes que podrien ajudar a capgirar la situació en la que ens trobem actualment seria, per exemple, eliminar els obstacles que dificulten la inserció en el mercat laboral de la població jove, reconèixer les principals causes que provoquen l'èxode del talent jove al nostre territori, establir mesures en el mateix context sociocultural i del territori de la persona jove, és a dir, anticipar-se per a que això no passi, que atenguen les seves necessitats, les seves demandes, disminuir les amenaces i les dificultats que provoquen que aquests joves hagin de marxar del nostre país, propiciar la igualtat d'oportunitats, molt important. Els joves som un col·lectiu que en aquests moments no tenim la mateixa oportunitat que qualsevol altre col·lectiu. Estem totalment precaritzades. En aquest sentit, des del Consell de la Joventut del País Valencià, què és el que li demanem a la Generalitat Valenciana? Demanem desenvolupar programes de segona oportunitat, així com flexibilitzar les vies d'entrada en el sistema educatiu, per a poder facilitar aquesta recuperació i la capacitació de l'alumnat que va abandonar els estudis secundaris. Desenvolupar un pla estratègic de formació professional, on s'arreplegue, per un costat, una anàlisi de les necessitats del teixit productiu, per altra, involucra a la xarxa de centres de formació professional, sobretot que vagin encarats a l'oferta necessària i que els objectius per al canvi productiu vagin encaminats a propiciar la necessitat d'FP per a desenvolupar una programació dins l'oferta del nostre país, extendre les beques salari i ajudes per a l'estudi, que cobrisquen els costos d'oportunitats per a dedicar, per exemple, a l'estudi a temps complet en lloc d'estar precaritzat i haver de treballar i estudiar a la vegada i centrar-se en el que toca. En tot allò, per lo que abans el president havia dit, es troba la garantia juvenil. Clar, nosaltres el que volem és avançar cap a un model com el finlandès, on es produeixen respostes automàtiques del sistema d'ocupació després de 3 mesos. No com passa així, que poden passar inclús 6 mesos i finalment deixes d'estar... Perquè, clar, com ja no segueixes el fil, doncs el perds. N'hi ha que facilitar les coses i no obstaculitzar. Cal abandonar l'enfocament equivocat que ha tingut el Pla Estatal de Garantia Juvenil, que és el que vos estava dient, perquè posa barreres d'entrada al jovent. Demanem que el pla es pugui adaptar al territori i les seves necessitats i que es gestioni d'una manera eficaç, perquè cada territori és completament diferent i té unes necessitats concretes. Per tant, pensem que cal desenvolupar accions i plans per a lluitar contra la precarietat laboral de les persones joves, sobretot per a dignificar les condicions de feina en les que es troben, lluitar contra la temporalitat, que és un dels grans problemes que tenim i que fa que s'agreugi aquesta precarització. Sobretot acabar amb els falsos autònoms. Coneixem moltíssimes persones joves que han d'utilitzar o que estan abocats a utilitzar aquesta fórmula de falsos i falses autònomes per a poder ser contractats. Això no pot ser una condició. Les empreses no poden dir el contracte si eres autònom, si no, no el puc contractar. Clar, per això, què necessitem? Desenvolupar un pla d'emancipació jove. Necessitem involucrar a totes les administracions que els afecta aquest cas, que tinga com un objectiu clar que siga adequar els preus de l'habitatge en compra i lloguer al salari mitjà dels joves.
Si no, no n'hi ha cap sentit. És a dir, no arribem, mai podrem emancipar-se. És a dir, sempre serem els joves que estan en el niu i hem de marxar i hem de créixer, no? Hem d'eixir del niu, no? Així que necessitem també eliminar, sobretot, les barreres d'entrada al mercat immobiliari. No se'ns poden demanar les barbaritats que se'ns demana en avals ni sobretot en assegurances impossibles, perquè és que no ens ho podem permetre. Cal invertir en el mercat amb una regulació del preu de l'habitatge protegit i una oferta d'habitatge públic suficient. Cal limitar els negocis que especulen en l'habitatge. En aquests moments tots sabem el problema que està passant amb l'habitatge turístic. Ací a València està començant a passar aquest fenomen. De fet, tenim dades que des de l'any passat fins a enguany en València ha repuntat el preu del lloguer en més d'un 30%, en un any. En un any. O parem i posem mesures per a que això no continuï, o en vez com en Barcelona o en Madrid, que estan tinguent molts problemes veïns i han de marxar fora del seu barri de tota la vida perquè no es poden permetre viure ahí. Sobretot també necessitem potenciar l'ús de l'habitatge buit. És necessari que hi hagi polítiques d'acció positiva, ajudes a la rehabilitació o també mesures sancionadores, mitjançant una fiscalitat que grava el manteniment d'habitatges en desús, que incentive la seva eixida al mercat, així com la creació d'un parc públic d'habitatge en lloguer usant el parc immobiliari del Sareb i les entitats bancàries intervingudes, amb els diners de tots i totes. Clar, algo necessari per a que això tiri endavant és la renda bàsica d'emancipació, una ajuda que hi havia abans de l'any 2012 i que afavoria l'emancipació del jove i que en els darrers anys aquesta política ha deixat de donar-se. Per a propiciar la tornada de la gent jove, la gent que està en l'exili, nosaltres pensem, des del Consell de la Joventut, pensem que es deurien simplificar els tràmits per a la tornada. Fixar la renda mínima lligada i rebre accions d'orientació, trobada d'ocupació, garantir la seguretat social mentre no es disposa d'un treball, mentre estàs en el bypass entre troba o no troba. Oferir plataformes d'orientació, conforme estava comentant Ades, que moltes vegades el sents totalment sol, plataformes d'orientació i suport, sobretot ja no només per a la gent que vulgui marxar perquè vulgui marxar, sinó a la gent que vol tornar. I sobretot propiciar la inserció laboral de les joves retornades, amb un suport de l'entramat empresarial, sobretot entre altres organitzacions. D'aquesta manera, nosaltres, des del Consell de la Joventut de la Comunitat Valenciana, creiem que s'ha de crear un portal d'atenció per a les persones joves que vulguin tornar, amb materials i guies de consulta i on puguen gestionar els diferents processos per al seu torn on puguen rebre una atenció especialitzada, és a dir, que estigui individualitzat per a cada persona. Cada persona ha de tenir una trajectòria, un recorregut. No podem estar en una societat encaixonada on cadascú serveix per una cosa. Cal desenvolupar programes extraordinaris d'ajuda per a la tornada per a aquestes persones joves que volen vindre, que es cobrisquen les despeses derivades de la seva volta, per exemple, amb ajudes en funció de la renda, els vols, les mudances, etc. Impulsar ajudes d'inserció per als immigrants retornats, la qual serà sobretot progressiva, d'acord amb la seva renda i cotització. Equitat, parlem d'equitat més que d'igualtat en aquest aspecte. Prioritzar a les persones joves retornades amb baixa qualificació dins de l'FP dual, com abans estava comentant, per a sobretot facilitar la seva inserció en el nou mercat del treball que existís, perquè el que havies comentat abans, així també passa el temps. Així també passa el temps i les coses canvien. Aleshores, quan les persones venen i tornen, tot ha canviat també. Per tant, necessitem aquest procés de readaptació. Sobretot necessitem programes d'allotjament temporal, d'habitatge públic, per exemple. Les persones que puguen tornar, que puguen tindre un espai de tornada, un espai de poder viure, temporal encara que siga, però almenys que no el trobes una davant i una darrere. Desenvolupar plans d'inversió en recerca, desenvolupament i innovació.
totalment necessari perquè sobretot hem d'implicar tant als ens públics com als ens privats, perquè tirem tots cap a una mateixa direcció. I ja, per últim, dir que en aquest sentit cal dir que és cert que el perfil de les persones joves migrades majoritàriament eren les que tenien millor qualificació i majors possibilitats d'inserció en altres països. I, clar, això ha provocat que bona part del talent d'ací del País Valencià hagi marxat a altres països i que, a més, aquests països estiguen aprofitant del que havíem estat comentant abans, de tota la inversió que s'ha fet durant tota la vida en aquesta gent. Clar, com a conseqüència d'esta falta d'inversió en polítiques d'innovació, ha fet que les persones joves siguem el col·lectiu més precaritzat o el col·lectiu que més està notant aquests anys de crisi. Ara diuen que la crisi ja ha acabat. Doncs nosaltres és que abans de la crisi ja estem en crisi, la crisi diuen que ha acabat i continuem en crisi. És a dir, és un estat permanent. Per tant, és important que el País Valencià cuide el seu talent i que desenvolupi actuacions per aconseguir atreure el seu talent. Però no ens quedem ahí. A nosaltres ens preocupa també les persones més vulnerables. Aquests altres talents que potser no tinguin una imatge o una projecció tan fàcil de reconèixer com un científic o com una persona d'investigació, però que al final són igual de necessaris per al desenvolupament estratègic d'un país. Parle d'aquestes persones de baixa qualificació que també s'han vist obligades a sortir del seu país i que no han tingut les mateixes possibilitats, veient-se abocades a treballar en treballs de baixa qualificació i que els segueix deixant en una situació d'exclusió social, no així, sinó a quilòmetres de la seva terra, deixant de costat el seu recolzament com és la família i els amics. I ja. Bé, moltes gràcies, Nacho, per exposar-nos la visió i el gran treball que està fent el Consell de la Joventut. I al fil d'això últim que estaves comentant, dels joves que no tenen tanta qualificació, voldria preguntar al president què es preveu fer per a les persones joves que tenen menor qualificació i que pot ser que són les que més desprotegides estan, perquè pareix que sempre se parla dels joves que van fer el que se suposava que tocava fer, que era estudiar, però se deixa com a una banda aquestes persones que van optar per una altra via i que a hores d'ara no tenen qualificació per a trobar aquest tipus de treballs. Sí, efectivament, del Pla de Garantia Juvenil que hem reconvertit nosaltres, aquests fons, aquests 61 milions d'euros per contractar 5.000 joves, la meitat, el 50%, són per a no qualificats. És a dir, en els propers mesos hi haurà 2.500 joves no qualificats que tindran la primera experiència de treball, que al mateix temps té que continuar servint per a millorar la seva formació. I això és una mesura ja directa que hi ha en aquests moments. Ara, bé, hi ha que buscar mesures estructurals. El Pla de Garantia Juvenil, com bé dius, ha estat un fracàs en general. Nosaltres hem recuperat ara, per primera vegada, un pla que començà fa teòricament 3 anys i que el 50% de tots els fons dedicats per la Unió eren per a Espanya i que finalment, així a la Comunitat Valenciana, pràcticament s'havia fet no res, un 1% del que... Ara hem salvat almenys aquests 60 milions d'euros que s'inverteixen ja, però això continua en un pla fins al 20 i l'altre dia que vaig tenir l'oportunitat d'estar en el president de la comissió, en Juncker, li vaig dir la necessitat de flexibilitzar i desburocratitzar aquests fons, perquè més enllà dels fons el que tenim que veure és de quina manera aquesta ocupació no és una ocupació temporal, sinó que és ajudar a empreses i a entitats públiques que contracten, però que contracten en unes garanties de futur, perquè clar, el problema que hi ha és que només estem en aquests moments posant un parche. És ben cert que almenys tindrà una experiència de treball i a partir d'ahí se t'obri un poc un cert camí, però no és la solució. Per tant, això és un poc el que anem a fer sobre no qualificats. I l'altra cosa és formació. La solució és formació, perquè cada vegada les ocupacions que hi ha van exigir més formació. I per tant necessitem la requalificació de tots els joves en tots els àmbits.
I fins i tot perquè els nostres sectors, inclús aquells sectors madurs, els sectors industrials o el sector turístic, que representa el 14% de la nostra ocupació, no poden ser, diguem-ne, sectors en quant a l'ocupació de segona. La innovació té que entrar, ha entrat en algun espai, però té que entrar profundament en un sector que per a nosaltres va ser fonamental, que és el turisme. I els sous en el turisme tenen que augmentar, perquè portem unes temporades molt bones. Aquest any serà un altre any rècord del turisme valencià. Però tenim un problema greu en la traslació d'aquests beneficis als sectors, als treballadors i a les treballadores. I això és un element clau també, perquè, efectivament, la recuperació econòmica en el que són els indicadors bàsics s'ha produït. Hi ha un procés de recuperació. Ara bé, on arriba aquesta recuperació, això és el que hi ha que fer, que aquesta recuperació passi de veritat ja als salaris. Bé, moltes gràcies, Ximo. Ara anem a obrir el torn d'intervenció de preguntes. Vos recorde que és un torn tancat amb les preguntes que s'han fet arribar a l'organització mitjançant targetes. Per tant, vos demane també que sigueu breus i concisos en la pregunta per a que doni temps a tots a preguntar, ja que tenim el temps limitat. D'aquesta manera, voldria que Sergi de Fabem farà dues preguntes. Per favor, eixeu així al micro per a que tot el món vos pugui veure i escoltar. No se sent. No. Sí? Ja? No. Ara? Vale. Bon dia, president. Jo eren dues preguntes. En què consisteix el Pla Gent, que avui hem estat parlant prou d'ell, i de quina manera la llei d'educació podrà pal·liar la falta d'oportunitats per als joves i quina està sent aquesta coordinació entre les diferents conselleries implicades, educació, ocupació. Moltes gràcies, Sergi. Pel que fa a la segona qüestió, a la llei d'educació hi ha en aquests moments uns primers esborranys. Va ser absolutament parlada, dialogada amb tots els sectors i per supost vos demane la vostra implicació perquè el que es tracta és de generar un marc diferent, estable, tot i tenint en compte també les nostres competències, perquè efectivament hi ha altres qüestions que nosaltres no podem desenvolupar perquè són de normativa estatal, però sí que hi ha moltes possibilitats de generar un espai autònom que tingui, sobretot, durabilitat, que tingui estabilitat i sobretot en espais on realment hi ha hagut un fracàs. Nosaltres hem estat la comunitat autònoma que ha tingut major fracàs escolar. Estàvem, crec, en Ceuta i Melilla. Això, efectivament, també és veritat que en un moment determinat el boom immobiliari va fer que molta gent abandonés els estudis i se n'anigués a treballar perquè guanyava més diners. I després tot això ha tingut una ressaca enorme en la fractura social, en tot el que ha estat l'índex de pobresa, en les situacions de ruptura de projectes personals. Però ara el que es tracta és que la llei d'educació generi aquest espai, sobretot que ja dic, en el que hi hagi una participació molt ampla i que, sobretot, el que és aquesta relació entre l'educació i el mercat de treball tingui una interacció adequada. I després donar-li solució a problemes com el plurilingüisme, que és una realitat. Nosaltres som, abans parlaves de Finlàndia, jo soc un fan de Finlàndia. Crec que, m'agradaria que el País Valencià fos la Finlàndia del Sur, perquè crec que és un país que ha tingut una gran fortalesa sempre per a vèncer les dificultats. Si me permetiu fer un parèntesi sobre Finlàndia, mireu, Finlàndia és un país que són 5 milions i mig d'habitants, igual com nosaltres un poquet menys, però és un país que en unes dificultats geogràfiques, climatològiques terribles, viure a Finlàndia és molt difícil, 6 mesos a l'any, tots els Erasmus nostres que van, quan tornen diuen molt bé, però ja no tornem, perquè realment és viure sense la llum, i això nosaltres, un Mediterrani, viure sense la llum és... Doncs ahir
Finlàndia ha sigut un país que en totes aquestes dificultats vivia abans de la caiguda del mur de Berlín, vivien fonamentalment de la relació en la Unió Soviètica, de la relació comercial, tot això. Van ser capaços de, quan cau la Unió Soviètica, reinventar-se a través del que va significar Nokia, el fenomen Nokia, a través de l'educació, que és l'element fonamental. Nokia, això va ser el resultat, va ser Nokia, i tot el que va significar. Ara, en la caiguda de les tecnològiques de primera generació, s'han redescobert en el paradís de les startups. Vull dir, és un país que és capaç de renaixer permanentment. No té petroli com té Noruega o altres països escandinaus que tenen altres possibilitats. No. El seu petroli és el coneixement. I a nosaltres ens agradaria que el nostre model anigués en aquesta direcció, un model educatiu. És veritat que ja dic que no tenim totes les competències, però ens agradaria arribar cap a aquesta situació. Perquè, mireu, des del punt de vista del plurilingüisme també, quan a vegades així se fan unes grans batalles, val a dir que en Finlàndia hi ha 2 idiomes oficials, el finès i el suec. El suec el parlen 200.000 persones. Per a ser funcionari de l'administració sueca, per suposa que saber el finès i el suec. Tots els xiquets i xiquetes aprenen finès i suec. I no hi ha cap problema. És el país més desenvolupat en l'índex, de tots els índexs que hi ha respecte a l'educació. Per tant, jo crec que a vegades fem batalles estèrils. I després, també el trilingüisme, que funciona clarament, perquè l'anglès és... Diuen els que saben parlar anglès que el parlen un poc raro, però parlen tots anglès. I això és el que nosaltres volem així. El que volem així és que tots els xiquets i les xiquetes almenys sàpiguen valencià, castellà, anglès i, a ser possible, uns coneixements bàsics d'una quarta llengua. Això és l'objectiu, perquè en aquests moments la realitat és que el 90% té una capacitació alta en castellà, només el 6% en anglès i el 36% en valencià. Per tant, hem de canviar el sistema per arribar a aquest objectiu. Això perquè fa a un procés que ha de ser, com dic, un procés dialogat, participatiu. Vull dir també, perquè se sàpiga, alguns ho sabreu, però l'educació en Finlàndia és 100% pública. Vull dir, així tenim unes circumstàncies diferents, però això és el que hi ha. I han passat governs dels més distints colors, però hi ha un acord de país per l'educació i s'està portant endavant. Pel que fa al programa GEN, el que intentem és sumar una sèrie de mirades diferents. Una és la que he dit, aquestes ordres que van així per tal que van adreçades directament a persones que volen tornar, sobretot en el camp de la recerca. Després també, a través del CERVEF, ja hem començat una sèrie de línies que tenen que veure també en no qualificats, i això està en aquests moments ja en alguna en marxa, i també en la generació talent el que volem és reforçar tot el sistema d'innovació. I per això hem creat l'AVI, que és l'Agència Valenciana d'Innovació, que vol sumar totes les sinergies que hi ha, perquè hi ha molta gent que està fent innovació, però moltes vegades absolutament dispersada, no? I ahir té que hi haver una gran vinculació entre el sector públic i el sector privat, sobretot per a transferir innovació a aquelles empreses que són el nostre ecosistema. El nostre ecosistema són de xicotetes i mitjanes empreses que moltes vegades per si mateixa no poden tindre un departament d'innovació. En la dècada dels 90 vam ja fer possible el que va ser els instituts tecnològics. Ara volem fer una segona generació dels instituts tecnològics a través de l'AVI. I ahir també hi ha possibilitats i hi haurà beques, hi haurà contrats i beques salari per tal de joves investigadors donar-los oportunitats. Gràcies, Ximo. Carlos, de l'entitat Comissions Obreres. Bon dia, president. Se me sent bé, no? Sí, gràcies, Nacho. Has comentat lo del Joves en Trajecte, que vam treballar conjuntament i tal. I sí que m'agradaria comentar una proposta que vam fer des de Comissions Obreres i era que es planteja qualsevol tipus de renta garantida per a la gent que torna de l'estranger i bé no està qualificada o està, però no troba treball en el plaç de 6 mesos a un any. Gràcies.
Moltes gràcies, Carlos. Saps que en aquest moment estem desenvolupant, entrarà pròximament en el Parlament, esperem que l'any que ve ja pugui estar en funcionament, la llei de renda garantida. En aquesta llei és on hauria d'incloure's, perquè el que es tracta és que qualsevol persona hagi vingut o estigui així, tingui almenys un mínim vital per tal de poder viure en la màxima dignitat possible. És evident que jo crec que és el marc on pot cabre aquesta proposta, que a més, si voleu, ara en el període parlamentari, de discussió parlamentària, que se produirà en els propers mesos, jo crec que ahir també podeu participar i a través dels grups parlamentaris incorporar fins i tot una menció específica per a aquesta qüestió. Gràcies. Gràcies, Carlos. Té la paraula Fran, de Apostat Jove UGT. Grande, Carlos. Hola, molt bon dia. Jo volia fer-li una pregunta o traslladar-li una preocupació que tenim des de l'OCT País Valencià. Hem vist aquest mes com a Elx s'ha fet enrere la candidatura de l'Agència Europea del Medicament. I a Castelló, com l'escola d'hostaleria, cada vegada baixa molt i molt els seus estudiants i la seva capacitació a l'hora d'encontrar pràctiques gràcies a NH i uns altres indústries hosteleres que es descolguen. Volia felicitar pel pla de Valem i tots els plans de la Generalitat Valenciana en el que fa referència a la joventut, però em preocupa el que deia al principi de la seva intervenció, la continuïtat laboral de qualitat. Perquè com estem veient, no para de perdre's a País Valencià per una mala gestió o una disputa amb el govern central. De fet, la candidatura d'ells es va a Barcelona, a Catalunya, una comunitat autònoma que té molts més recursos que nosaltres. I la pregunta i la preocupació era, com a president, com podem, des de les agències sociolaborals, per exemple l'UGT o comissions obreres, com poden col·laborar amb el govern en campanyes específiques per fer ver fora i dintre de la nostra comunitat aquests problemes que tenim. Moltes gràcies. Respecte a les nostres relacions en Europa, estan millorant perquè està en una situació molt difícil. Abans del Brexit va existir el Valèxit, perquè no sé si sabeu, però una de les primeres mesures que vaig prendre com a president de la Generalitat va ser tornar a penjar la bandera europea que s'havia tret. Nosaltres, el govern anterior havia decidit trencar les relacions pràcticament en Europa. Realment, ara el que teníem 10 expedients en la Unió Europea, en la Comissió Europea, estan relacionats amb coses com la ciutat de la llum, que sabeu que va ser una inversió de 400 milions d'euros que va incomplir les normes de competència i que ara la teníem que regalar pràcticament a qualsevol que la volgués comprar per 7 o 8 milions d'euros. L'hem recuperada i ahir també volem fer un espai d'innovació i també quan puguem, les regles de competència ho permetisquen, un espai de promoció audiovisual potent. Després tenim també un altre expedient obert que té que veure amb els clubs de futbol, les ajudes il·legals a clubs de futbol, que estem intentant veure que se tanqui aquest expedient i finalment se pugui recuperar una part dels diners. Teníem també, sabeu que va haver un cas molt important que ha significat una multa de 19 milions d'euros que va ser que se van amagar factures fora del sistema. En aquest estat de circumstàncies, en aquests 2 anys el que hem intentat fonamentalment és recuperar la credibilitat en Europa. Teníem també, és que no ho vaig a contar tot, però teníem del FEOGA, que no s'havia complit, dels col·legis, del BEI, perquè no s'havien fet els col·legis, 600 milions d'euros que no s'havien gastat, en els col·legis. En tot aquest estat de qüestions, el que es tractava és de recuperar la credibilitat. I a partir de recuperar la credibilitat és evident que nosaltres en aquests moments podem alcançar noves fites, sobretot perquè en el camp de la innovació i la recerca els fons europeus són fonamentals. I el fons social també per a l'ocupació. I per tant, aquest nou clima de relació amb Europa per a nosaltres és fonamental. Per una altra banda, en aquest context hi ha que dir que l'Agència del Medicament, el problema que tenia en certa mesura també és que nosaltres en Alacant tenim l'agència més important d'Europa, que és la OAMI, antes OAMI, ara EUIPO, que moltes vegades és desconeguda, però ahir treballen més de 2.000 persones altament qualificades i és una agència que és la de patents i marques i és molt important.
I per tant també hi ha una dificultat afegida a la candidatura. Malauradament jo crec que tampoc no sé si anirà a Barcelona, perquè realment en aquests moments anem a veure què passa finalment en el Brexit, però en qualsevol cas és cert que nosaltres hem de recuperar la credibilitat en Europa, si no estem perduts. I respecte a l'escola d'hostaleria, jo crec que hi ha una cosa que és fonamental. El nostre sector turístic ha d'aprofitar aquesta oportunitat que tenim. Ara tenim una extraordinària oportunitat perquè tenim uns mercats internacionals que estan en greus dificultats i, per tant, tenim una bona oportunitat de fer les coses bé i de pujar la qualitat, perquè aquest és l'element clau. O sigui, no es tracta de que vinguen més turistes, sinó sobretot que hi hagi més despesa per part dels turistes. I en aquest sentit la formació és fonamental. Els serveis turístics són uns serveis que han d'estar absolutament acompanyats de la tecnologia adequada i de la professionalitat adequada. I tenen, per tant, que referir-se finalment a uns salaris determinats. No se pot generar un subempleo permanentment en el sector turístic. Això va en contra, absolutament en contra, de lo que és el futur d'un sector que per a nosaltres és fonamental. Treballar de camarero, treballar de cuiner, és un treball absolutament digne. El que és indigne són els salaris. Moltes gràcies, Ximo. Gràcies, Fran. Ara té la paraula Letícia, de Joves PB. Bon dia a totes i tots. Abans parlàvem del sector de la construcció i en aquesta línia la nostra pregunta va destinada al president de la Generalitat i al del Consell de la Joventut. Quins sectors productius consideren que han de liderar la recuperació econòmica i la dignificació laboral en clau jove al País Valencià? Bé, disculpa. La veritat és que soc d'un poble industrial, soc d'Ontinyent, i jo crec que cal apostar per fer pols industrials, per sobretot qualificar a la gent que es troba treballant en aquesta indústria, perquè jo ho he vist tota la vida, perquè allí la gent està treballant en almacens de manera molt precària, molta gent en negre, i això és el que s'ha d'acabar, penso jo, i crec que ahir n'hi ha un camp molt gran, sobretot per a eixir a la gent jove del nostre país. Crec que cal potenciar això, el pla de reindustrialització, sobretot dels pols importants que hi ha d'indústria històrics al llarg del País Valencià. Efectivament, el nostre país té una economia extraordinàriament diversificada. I això és el que va passar, el que va caure en el moment de la bombolla immobiliària. Perquè fins a aquest moment el País Valencià tenia un equilibri entre la indústria agroalimentària, el turisme, els serveis en general, però la construcció tenia un paper determinat que era al voltant del 6% del PIB i tal. Però de moment va quasi triplicar i va arribar en moments al 18% del PIB. Clar, això és una autèntica bogeria i això va generar no només un fenomen que una part podia ser positiva, sinó que va generar sobretot una destrossa, com hem explicat abans, també des del punt de vista social. Ara bé, quin ha de ser el futur? Jo crec que estan tornant les coses en gran mesura al seu lloc, perquè, efectivament, estic totalment d'acord amb el president del Consell en una qüestió. No hi ha cap país avançat del món que no tingui una indústria potent. I, per tant, nosaltres hem d'optar clarament per la reindustrialització i per la indústria 4.0, perquè ara ja estem parlant d'una nova dimensió de la indústria que ens dona una nova oportunitat. Perquè, mireu, és veritat, i en Ontinyent, i per exemple en Elx, en el Calcer, va haver una deslocalització molt gran cap a Àsia. I ara ja hi ha moltes indústries que estan tornant, perquè el paper del coneixement és el que això ens dona el plus. Nosaltres no podem competir en salaris més baixos, tenim que competir en disseny, en investigació, en innovació, i tot això és el que ens dona aquesta nova oportunitat. I per això jo crec que tots els sectors tenen la seva oportunitat. No es tracta de denostar la construcció. La construcció té que tindre una oportunitat. Ara nosaltres estem fent programes, per exemple, de rehabilitació, perquè és molt més important rehabilitar que continuar destruint
el territori. I això és un element clau, rehabilitar. I hem fet un plan Renata i volem fer-ne més en el futur perquè és elemental. I després la construcció intel·ligent, l'eficiència energètica, que és el gran combat que tenim que fer contra el canvi climàtic. Per tant, tots els sectors jo crec que, a més, tenen que estar també orientats a la lluita contra el canvi climàtic. I tots els sectors poden tenir una oportunitat, i han de tenir una oportunitat, ara sí, a través de la innovació i a través de la millora en general de la qualificació. Gràcies. Gràcies, Letícia, i moltes gràcies, Ximo. I per acabar ja, té la paraula Lluís Hernández, de Joves d'Esquerra Republicana del País Valencià. Bon dia, president. Primer que res, que si el model a buscar és Finlàndia, l'any que ve farà el centenari que gestiona els seus propis recursos independentment. I ara la pregunta. Actualment tenim entre un 30 i un 40% d'atur juvenil i del 60% que treballa, gran majoria està precaritzat. Quines idees tenim per a aquest jovent que té que tornar, tornen en unes condicions dignes i com a treballadors de primera, que són el que haurien de ser? Moltes gràcies, Lluís. Hem d'entendre també que la Generalitat té també les seves possibilitats. Primer, el marc general. Jo crec que una cosa que, a més, demano el suport a les vostres organitzacions, a totes les organitzacions i al Consell, sabeu que probablement, si hi ha un acord, que hi haurà, farem una gran manifestació al voltant del 9 d'octubre per tal de reivindicar, no és contra ningú, és a favor del país, reivindicar allò que ens correspon. Moltes de les polítiques d'aquest pla d'emancipació, que a mi me pareix magnífic i ojalà el puguem plantejar, moltes polítiques que volem fer, no les podrem fer fins que no tinguem el finançament just, el nostre finançament. I moltes de les coses que ens passen en termes econòmics és perquè ni tenim el finançament just, ni tenim les inversions justes i tenim un deute històric sense control. I això és una situació que fa que la Generalitat tingui en aquests moments una greu dificultat a l'hora d'afrontar tot el que té que ser la reconstrucció del país. Des d'aquesta perspectiva, és evident que hi ha qüestions que nosaltres, per més que tinguem ambició, tenim dificultats. Hi ha qüestions que tenen que veure, a més, amb la pròpia normativa laboral. Des de la perspectiva, per exemple, de lo que ha sigut la precarització i el que ha sigut la devaluació salarial, ha estat fonamental la reforma laboral, que ha fet possible que en aquests moments estiguen molt desequilibrades la balança, estigui molt desequilibrada la balança respecte a lo que és la gestió entre empresaris i treballadors. Per tant, jo crec que ara és un moment en què també, en l'esforç dels sindicats i en general en les mobilitzacions que siguin necessàries, se tingui que reequilibrar aquesta situació. I hi ha que canviar aquesta reforma laboral, que ha sigut una reforma laboral que al final el que ha fet és generar una devaluació salarial que l'únic beneficiari ha sigut una part. I està bé que hi hagi recuperació econòmica, però la recuperació o és per a tots o no és justa. I, per tant, en aquest marc, nosaltres les idees que tenim és continuar invertint en tot allò que és innovació, en formació, l'educació és l'element fonamental, i també com a pla de xoc en els plans estos que els avalem, tant joves com també l'avalem experiència, que és per a majors de 50 anys, perquè efectivament hi ha gent, i majors de 45 anys, que és aquesta gent, molts d'ells, que són els que se'n van anar a treballar a la construcció i que després s'han quedat sense res. I aleshores hi ha molta gent que també hi ha que rescatar, hi ha que donar-los una oportunitat, una segona oportunitat, com tu dius abans. Per tant, en tot aquest sentit, jo crec que és el moment de forçar també que tinguem el finançament que ens pertoca i a partir d'ahir jo crec que hi ha altres possibilitats que podrem desenvolupar dins del que és el nostre àmbit. Gràcies, Ximo, Lluís, i en general moltes gràcies a tots per les vostres intervencions i preguntes i per contribuir a aquest debat que hem organitzat. I ara, com una manera de tancament, ens agradaria que el president farà una intervenció aprofitant que has pogut escoltar les nostres demandes i les nostres inquietuds sobre polítiques de joventut.
Jo, en primer lloc, agrair-vos que haguem tingut aquesta oportunitat d'estar un rato amb vosaltres. En primer lloc, dir-vos que este canal de comunicació no ha de ser una cosa extraordinària, ha de ser habitual. Jo crec que el Consell fa un paper molt important en quant a lo que és la conformació de l'opinió dels joves, que teniu que tindre més paper, que teniu que tindre més presència en tots els àmbits deliberatius del govern valencià i en la mesura que jo puga, així serà. Crec que, efectivament, té que hi haver una política transversal de joventut, no pot ser una política a pedaços, i ahí és on hem de construir aquesta nova política de joventut i jo estic absolutament disposat, en la mesura que correspon al govern de la Generalitat estar liderar, però jo crec que té que ser un colideratge i sobretot nascut des de baix. I crec que el Consell esteu fent molta bona tasca, però també és molt important que en el conjunt del territori estigueu ben present, en el conjunt del país. Tenim que cosir aquest país és molt divers, des del nord al sud, des del sud de la Vega Baixa fins als Ports Maestrat. Vull dir, hi ha molta, diguem-ne, necessitat d'unir-nos i això vosaltres, els joves, sou, i el Consell és molt important. I la societat civil articulada, organitzada, és fonamental. I començant per els joves. I per això també teniu que tenir la suficient oportunitat de poder influir directament en les polítiques. I jo me comprometo en la mesura de la ajudar a que això sigui així. Moltes gràcies. Gràcies, Ximo. I ara sí, ja per a finalitzar aquest espai, té la paraula el president del Consell de la Joventut de la Comunitat Valenciana, Nacho Moyà. Primerament, agrair la teva presència ací. Per a nosaltres realment és important el fet de començar aquest cicle des de junis amb els representants polítics, perquè al final creiem que hi ha una escletxa molt gran entre la societat civil, entre la gent de peu de carrer i la gent que es troba governant. Aleshores, si això pot contribuir a que almenys xafem terra i estiguem tots i totes en la mateixa direcció, doncs és d'agrair. I per això continuarem amb aquests cicles de què opinen els diferents representants. Després també agrair-vos a totes les entitats i gent no associada i tota la gent de representants també d'ajuntaments que també han vingut. També tenim el director general de l'IBAG, gràcies també per vindre, gràcies també per l'espai de la universitat, que la veritat és un lloc fenomenal i hem estat tots molt ben acollits i acollides. I res, només ens resta dir que nosaltres continuarem treballant en el que és la futura estratègia valenciana de joventut. Sabem que ara la llei de joventut ja ha arribat a les Corts, aleshores ja s'ha començat a treballar amb els grups parlamentaris. Hem demanat poder estar allí, aleshores molts grups parlamentaris també ens han demanat les nostres compareixences. Per tant, estarem ahí. El que vostè deia, intentar incidir i estar ahí i posar en l'agenda política la situació del jove, per el que només estava dient, perquè no som només el present, sinó som el futur. No només som el futur, sinó també som el present. Perdó. I res, per lo demés, continuem treballant per l'estratègia valenciana de joventut, que és el pas de després de la llei, que és el que consolidarà els pròxims 5 anys de cap a on volem anar i quines polítiques de joventut cal posar en marxa. I treballarem tant en les opinars joves en diferents ciutats com en les nostres formacions, on estan totes les entitats, membres i els consells que participen, i d'ahir 100 documents d'incidència política per a fer-los arribar a la Generalitat i a les diferents conselleries. Molt bé. Moltes gràcies a totes i tots. Moltes gràcies.